moment d'anar fins als estudis de Ràdio Montblanc perquè allà teniu la nostra companya Gemma Bufies. Gemma, bona tarda, bon dimecres. Bona tarda i bon dimecres. Arriba el moment de parlar de flamenc. Exacte, amb aquesta guitarra que comença així suau acústicament. Doncs sí, parlarem de flamenc perquè d'aquí a 3 dies començarà el Festival Sona Flamenc al Teatre Tarragona, que enguany arriba a la 5a edició. Serà dels dies 4 al 19 de març. 16 dies ben plens de ball, teatre, música. I per parlar-nos d'aquest festival, d'aquest Sona Flamenc, tenim els estudis aquí a Carrer Major, l'Enrique Colmenar, que ell és el director. Benvingut a Carrer Major. Gràcies per convidar-me. Seran en total 250 artistes que participaran a les 28 activitats que es duran a terme a 21 espais de la ciutat. Déu-n'hi-do. Això és aviat dit, no? Sí, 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 així és. Bueno, bé, podem reprendre després d'un petit, bueno, un ampli. No, estem contents perquè, diguem-ne que parèntesi pandèmic l'hem superat molt bé, perquè hem fet les dues edicions omplint els aforaments, això sí, amb les limitacions. Però sí que és veritat que no hem pogut fer les activitats més afluència, més multitudinàries, que es reprenen aquesta edició i per això tot aquest gran nombre d'esdeveniments i de participació. En total, com dèiem, són 28 activitats i jo he estat calculant una a una, almenys 18 en són gratuïtes. Sí, bé, el festival té com a objectiu, també com a programació pública, que és, vull dir, facilitar l'accés. Algunes són gratuïtes i les de pagament també hem fet un esforç perquè els preus siguin assumibles, perquè la gent pugui participar i pugui conèixer, diguem, de totes aquestes variants i colors del flamenc. Quina seria la novetat, doncs? Perquè dèiem que és la 5a edició, heu superat el tràngol de la pandèmia, com totes les coses culturals i tota la vida normal, no?, que hi havia en temps de Covid. I en aquesta, doncs, 5a edició, hi ha alguna novetat respecte a les altres edicions? Novetat, simplement que reprenem el 100% de les activitats referent a les darreres. Sí que també dels objectius i dels eixos que teníem programàtics d'inici, crec que s'assoleix 100% els objectius de fer una proposta molt contemporània d'artistes que tenen una visió del segle XXI, del que és el flamenc, de totes les fusions i de tots els diferents camins, que s'estan prenent, una visió molt àmplia, després també una clara mostra de com veiem el talent local i el flamenc des de Catalunya, diguem-ne que el festival i la proposta sí que assoleix, creiem, el màxim dels objectius que teníem previstos. Com que aquí a Carrer Major ens agrada parlar molt del quilòmetre zero, perquè som quilòmetre zero, i ara has comentat justament que hi haurà aquesta selecció d'artistes locals i després d'altres figures més destacades del món del flamenc. Parlem una miqueta d'aquestes locals i després anem als caps de cartell. Sí? Ah, vale, disculpa. Sí, a veure, de fet estava pensant, dels artistes locals hi ha molt de talent a Tarragona i al territori. I de vegades els artistes locals, o perquè han nascut aquí o perquè han crescut aquí artísticament també, però molts d'aquests artistes ja han tingut o tenen actualment una trajectòria internacional. Un exemple d'aquest seria el Joel Vargas, que presenta el seu espectacle, el nou espectacle Tablao, al Teatre Metropol. És un artista local, però que ara mateix està girant, local perquè ha nascut aquí i fins fa poc vivia aquí, però ara ja està girant en companyies de primer nivell per tot el món i, diguem-ne, i el festival li serveix com a un punt de partida per la seva proposta més personal, en aquest cas. Després, tots els balladors de les escoles, totes les professores, hi ha una formació local Siroco que es presenta com a novetat al festival amb la bailadora de l'Aida Guerrero, Jesús Blanco a l'Herreria, amb Sonia Cantillo i Nico Vilallón també, i després hi ha moltes formacions
que no són necessàriament locals, com a Neo, que inclouen artistes que són de Tarragona, no? O del territori. Mm-hmm. En aquests caps de cartell que comentàvem, no? Doncs sí que hi ha algunes figures conegudes. Potser no per tots, perquè, com sempre diem, nosaltres som altaveu de tot allò que passa al Camp de Tarragona, però tal vegada doncs, està bé que us entrevistem perquè ens expliqueu, no?, què és allò imprescindible que qualsevol persona doncs, que es vulgui endinsar al món del flamenc, que tota aquesta cultura, no es pot perdre. Comenta'ns doncs, aquests caps de cartell que ja has deixat anar en Joel Vargas, però n'hi ha d'altres. Sí, el flamenc, per aquells diguem-ne que no estiguin molt, no?, el gènere té tres potes, no?, una és el cante, un altre és el toque, que és la guitarra, i un altre és el ball. Llavors, tenim dintre d'aquests tres pilars la proposta instrumental de guitarra de Chicuelo, que és un referent del que és la guitarra moderna i una visió des d'aquí de Catalunya, diguem-ne, de què és el flamenc. Després del ball hem anomenat a Joel Vargas, però n'hi ha altres propostes, diguem-ne, molt interessants. I després del cante, Niño de Elche, que seria el màxim exponent del que és el flamenc contemporani i poc ortodox, no?, o heterodox, que li agrada dir amb ell, no? Diguem-ne, aquests són per nosaltres tres grans noms del panorama actual del flamenc amb la línia que nosaltres volem programar. I què? De ben segur que ara mateix hi ha algun oient que pensarà, ui, això del flamenc no va amb mi, malgrat que ens hagis aquí definit molt bé en què consisteix cada una d'aquestes tres potes. Com trenquem una llança en favor precisament de la música flamenca, de la música del ball, del cant? Bé, a mi m'agrada dir, de fet, aquestes tres potes, diguem-ne, la majoria d'espectacles estan interactuant, no? És a dir, a l'espectacle Caminos de Chicuelo hi ha la bailadora Karen Lugo, excel·lent. A l'espectacle de ball, per suposat que hi ha, diguem-ne, també música i cante i el de cante. És a dir, totes aquestes tres potes interaccionen. Però respecte al que em dius, precisament el programa està pensat d'una banda per ser molt transversal i que la gent, diguem-ne, que no coneix o que pens o no, fins ara no li agrada, es pugui acostar per diferents camins, no?, per diferents portes d'entrada a aquest gènere, no? I després també els que ja els hi agrada també que obrin una miqueta el ventall de no pensar que el flamenc és una cosa. Com a mi m'agrada dir, el flamenc és molt transversal i té una gran capilaritat. Sembla de vegades com que molta gent diu que està mort o veu que és una cosa només per a alguns, però després quan ens fixem, un exemple clar seria Rosalía, no? Vull dir, més actualitat, que, o sigui, Rosalía fa més coses a part de flamenc i inclou el flamenc dintre de la seva música, no? Però vull dir que està a totes les capes socials, a totes les capes musicals, a tots els gèneres, sempre hi ha una influència important de flamenc actualment, no? I en aquests 5 anys, o en aquests 4 més enguany, que seria la 5a edició de trajectòria, us heu trobat algú, Quique, que hagi descobert el flamenc, que no el conegués o que potser hagués estat reticent, precisament, no només a tot el que envolta la música, sinó fins i tot podem parlar d'alguna cosa més més gran, de cultura, que pensés, ui, no, el flamenc ens el quedem per aquelles grans mostres, actuacions, espectacles que podem anar a gaudir, per exemple, en un teatre, en un local a Sevilla. Aquí no. Us heu trobat amb algú que hagi fet aquesta descoberta del flamenc aquí a Tarragona i que se n'hagi enamorat? Bé, amb aquesta, diguem-ne, amb aquesta precisió, potser no et sabria dir. El que sí que jo em fixo molt amb el públic dels espectacles, quan entra, quan surt, i quan hi són, òbviament, i em sorprèn, tal com deia, la transversalitat. Veig molta gent que penso, mai hagués dit que persones que conec, que vindrien moltes persones que em diuen, ostres, a mi m'encanta això, que mai hagués dit. I després també em fixo amb les reaccions
i en les expressions a la sortida. No? No et sabria dir, com tu dius, una persona que hagi descobert a partir d'aquí... Però vaja, que aquí ve el Sona Flamenc després torna. Sí, tenim un públic realment molt fidel i que creix edició rere edició. Sí, sí. Això. De fet, l'Eduard comentava, no? I suposo que tot això ve a tomb, que tenim un munt de prejudicis i d'idees preconcebudes de coses, no? A la vida, entre les quals doncs, hi hauria el flamenc, fa poc parlàvem de les habaneres, sempre les sardanes també serien un altre exemple musical, no? Però, en canvi, si mirem el programa vostre, es veu la clara voluntat d'apropar el flamenc a tothom, perquè de fet hi ha classes d'iniciació per gent que no en té ni idea i després també m'ha fet molta gràcia un dia que teniu una classe oberta de ball per a joves de més 65 anys. Sí, a part dels espectacles d'exhibició, les classes obertes i els tallers estan pensats també per això, perquè la gent pugui conèixer com s'ensenya el flamenc i fins i tot provar. I tots els tallers estan adreçats a diferents edats. Tenim també un taller infantil, després per més de 65 o de 0 a 65, i de palmes, també de cajón. Diguem que el flamenc, de les diferents maneres de fer ritme, amb diferents percussions a les palmes, de les diferents maneres de cantar i de ballar, està, diguem-ne, a l'abast de tothom que vulgui aprendre i participar de manera activa, no? Mm-hmm. Farem una cosa, compartirem a través de les xarxes socials un enllaç perquè tan sols amb un clic els nostres seguidors i oients en puguin fer una idea. És molt fàcil, tarragona.cat/cultura, allí hi és tot i es podrà aprofundir en tot el programa. Quique, jo abans no marxis, et vull fer una pregunta. Com que ja ens coneixem, ja saps que... llançaré algun dart i aquí va, a la recta final. Obro un altre meló perquè ets també el director artístic del Festival Alt Acústic i et vull preguntar com tenim l'Alt Acústic d'enguany. Aquest em toca a mi més de prop. Recordem que en les últimes edicions ja hi havia hagut concerts inaugurals mesos d'abril-maig, per després, doncs, donar pas ja a l'estiu. Sí, a veure, dels diferents festivals, aquest del flamenc és un altre, l'Alt Acústic un altre, dels que he estat creador, no? Diguem-ne, no? Que a partir d'una idea l'he dissenyat, diguem-ne, i l'he desenvolupat. Tots aquests programes, si ara vols parlem breument de l'Alt Acústic, porten molta feina que es fa durant tot l'any, que és anar a veure un munt d'espectacles i conèixer un munt d'artistes. En el cas de l'Alt Acústic, que és de l'escena emergent de Catalunya, tenim ja molta feina feta. El que ara falta concretar, diguem-ne, les seccions i com tu també saps que el Tafulla, la part pressupostària, que, bueno, no? Vull dir, esto ja sabem, no? Com està, no? Se'n va parlar en el ple de l'Ajuntament de dilluns passat. Per això avui, aprofitant la benentesa que ens visitaves, hem dit, va, mirem d'esplinar alguna cosa. En tot cas, ens esperarem, no forçarem ara la maquinària. Només faltaria. Quique Colmenar, un plaer com sempre. Bona feina. Incorporarem el Sona Flamenc a les agendes dels propers dies. Gràcies. Que vagi molt bé. A reveure. Adéu. Gràcies també, Gemma Bufies, des de Ràdio Montblanc. A reveure fins demà.